La rua de Carnestoltes ha tingut inici final a l'antiga fàbrica Tèxtil Rase, on a partir de les 8 del vespre s'hi ha celebrat un sopar popular on cadascú ha portat el seu propi menjar. La música enllaunada ha fet aixecar els cardedeuencs de la cadira que encara tenien ganes de festa després del recorregut a peu pel municipi. Inclús els més petits, que alguns d'ells asseguren no haver-se cansat durant la rua. A mi m'agradaria fins les 12. El públic familiar ha donat pas al juvenil que ha volgut gaudir de la festa a càrrec del polvorí a ritme de les punxadiscos, Mon Muertos i Ari Party.